Queda inaugurada aquesta fira de la castanya Espreu, i és per aquest motiu que hem repetit aquesta fira. Nosaltres estem al servei dels comerciants. Està molt bé que reactivem aquesta zona, perquè sempre, abans sempre feien les coses amb altres zones del poble, i el volem repartir tant a la zona alta com a la baixa. La pròxima fira serà a la plaça de la Germandat. Bueno, queda inaugurada la fira i bon dia a tothom. Vinga.